Bueno, yo lo que volia dir era... El oceànic, vegetarià oceànic. És oceànic. Jo l'he vist a Galícia. Pel reflex en la foto. Genial. Mira, ara ve un pardal i a l'esquerra en ve un altre, contrallum. Ara si ens creua per davant i ens apareix per la llum bona. Venien 4, o sigui que n'hi ha d'haver 2 per allà.